Els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya milloraran la freqüència de servei entre Barcelona i el Vallès de cara al 2021. Així ho ha anunciat Ricard Font, director dels ferrocarrils de la Generalitat, que s'ha compromès a reforçar les connexions ferroviàries entre el Vallès i Barcelona amb 15 nous combois que millorarien la freqüència fins a arribar als 2,5 minuts entre tren i tren. L'anunci el va fer aquesta setmana a l'acte de presentació de l'exposició del Centenari de la Floresta a la mateixa estació del districte Sant Cugatenc. Sabeu que tenim en previsió que a partir del 2021 cada 2,5 minuts hi haurà un tren a Sant Cugat en direcció al Vallès i en direcció a Barcelona. Serà un territori absolutament privilegiat des d'aquest punt de vista. Mireia Ingla, que també estava present durant l'acte, va valorar molt positivament aquest anunci. I abans ho diem amb el president de Ferrocarrils, fonamental les infraestructures com a ciutat i com a país, i que el que necessitem és un transport públic potent i que a més sigui sostenible, que això ens permeti ser una ciutat molt més sostenible, molt més compromesa amb el medi ambient. Recordem que Sant Cugat s'ha integrat des d'aquest any a la zona 1 de tarificació del transport metropolità, el que ha suposat una considerable reducció dels preus dels bitllets als usuaris santcugatencs. Això sí, el nou impost metropolità que comporta aquesta integració es començarà a carregar als contribuents a partir dels propers mesos.